Hola, estem en una prova d'un vídeo tutorial de Blender i us vull mostrar l'escriptori, és a dir, la pantalla en què treballarem perquè pugueu veure tots els passos. Tenim el programa Blender, la versió 2.56, doble clic per obrir-lo i en el meu cas el poso en aquesta segona pantalla perquè pugueu veure el que vaig fent amb el ratolí i les operacions que anirem fent. Per defecte us surt el cub i amb la tecla A del teclat podeu seleccionar o deseleccionar tot el conjunt. El que ens interessa és seleccionar amb el botó dret del ratolí el cub on ens surten els eixos, i si el vols deseleccionar, la tecla A. Tornem a seleccionar, botó suprimir i l'eliminarem de l'espai 3D. Si tenim l'espai 3D ja net, podem començar a afegir textos. Per afegir un text hem d'anar al menú dalt de tot, que posa Add d'afegir, Addition Text, i el que fa és per defecte introduir-nos la paraula text en l'espai 3D sobre el grid, no? Sobre el terra. Aquest text òbviament s'ha de modificar. Amb el tecla Tab podem corregir-lo amb la rodona del ratolí, el botó al mig, podem apropar-nos i allunyar-nos, i senzillament un cop amb el tab o mode edició que es diu activat, podem entrar al text, borrar-lo i escriure qualsevol altra paraula o lletra. Per tant, estem en mode edició d'aquest text, el borrem i afegirem una altra paraula. En el nostre cas podem afegir, per exemple, BlenderCAD. Un cop hem afegit el BlenderCAD, tornem a mode normal, mode que no és edició, per tenir tota la paraula. Val? Amb el ratolí veieu que m'apropo, m'allunyo per veure exactament com és, i l'únic que hem de fer ara és intentar extruir aquests models. Un cop s'han extruït, abans d'extruir-los, el que hem de fer és modificar el nom de l'objecte. Perquè no surti text, posarem BlenderCAD o BlenderCAD-text, que serà el nom de l'objecte o d'aquesta distància que fem referència a l'espai 3D. Ho canviem a les propietats, és a dir, apretem la tecla N, anem a l'espai on posa text i canviem el nom de la instància o d'aquest objecte 3D que ara el convertirem. Un cop tenim aquest text, ens hem d'anar al primer panel, al panel de propietats, i tornar a fer el mateix, és a dir, busquem a les pestanyes, que el mode global, mode objecte, mode il·luminació, n'hi ha un que posa F, que F és el text, aquest objecte que estem fent, i quan el cliquem ens surten unes opcions. És senzillament anar al que ens toca. Bueno, primer li canviem el nom, tornem a posar BlenderCAD subguió text per dir que és un text, i anem a, per exemple, a extruir aquest objecte. Veieu que si jo augmento el valor s'augmenta la profunditat d'aquest text posat, i per acabar-lo de polir en el bevel, que és l'acabat de la superfície, podem pujar i baixar, que si ens apropem veiem com ens crea un perfil molt més arrodonit si pugem al bevel. Això va gustos, és a dir, heu de posar el valor que cregueu que fent zoom això us quedaria bé. Un cop teniu
fet això, que teniu extruït la lletra ja amb un 3D, l'únic que us queda és rotar-lo, és a dir, assentar la base de la lletra sobre la base del terra en posició de 90 graus per veure el text com si fos frontal, no? Amb la seva extrusió cap a dalt i cap al fons. Gràcies.